Avui s'estrena a Netflix The Ramparts of Ice i tindrà subtítols en català. I en gallec i euskera també. Aquest anime és adaptació del manga de Kocha Gasawa que aquí publica Norma Editorial com a Rompiendo el Hielo. L'obra té 14 volums i està tancada i just avui surt el volum 9, que per cert està xulíssima perquè és tota a color. La protagonista és la Koyuki, una noia molt antisocial que sembla que s'hagi construït un mur de gel al seu voltant. Però en aquesta fórmula se li ha d'afegir la Miki, la seva millor amiga que, tot i que ara a l'institut s'està fent una mica la modosita, és un huracà d'energia i super directa amb tot. I és que les dues juntes són un amor infinit. I aquí també apareixerà el Minato, un noi super popular i extrovertit que també descobrirem que té les seves cosetes i que voldrà trencar aquest mur de gel que envolta la Koyuki. I ja només ens queda el Yota per tancar aquest grupet de protagonistes. El millor amic del Minato, que resulta ser un noi super tranquil·let amb qui la Koyuki trobarà una safe place per ser ella mateixa i es faran boníssims amics. Afegeixo que la Miki, el Yota i el Minato es coneixien de fa temps, cosa que facilita que aquest grupet de 4 es consolidi bastant ràpid. Aquest és un anime romàntic, però ja us avanço que és divertidíssim. Jo sempre enric moltíssim amb el sentit de l'humor d'aquesta autora. A més, veurem com explora amb moltíssima sensibilitat els sentiments, el passat i com de necessari és conèixer a un mateix per poder avançar. Si us va agradar Tu i jo somos por los opuestos, aquest anime és de la mateixa autora i tot i que són bastant diferents, són boníssims els dos. Què us ha semblat aquest anime? Li donareu una oportunitat? En realitat no és cap pregunta. Jo, així vestida, com us he de preguntar si l'heu de veure? Que no? Doneu-li una oportunitat perquè l'obra és preciosa.